que hem arribat a tenir aquesta polèmica respecte del vídeo que promociona o que pretén promocionar la participació a les eleccions, de manera que la Junta Electoral Central ha acabat prohibint el vídeo. Ja veus que s'aixequen dient és que Madrid ens torna a prohibir allò que afecta Catalunya. Mireu, no fem demagògia. No es pot fer un vídeo demanant a la gent que participi centrant-lo només en el tema nacional. Hi ha molts altres problemes en aquest país. Convergència i Unió s'ha pogut apropiar de Catalunya. I Catalunya són més coses. Catalunya té dret a decidir, però té dret a decidir quin país vol, que no és el país que vol Convergència i Unió, aquell que necessitem. No és el país en el que s'estan retallant els drets de les persones. No és el país en el que hi ha un 30% de població en situació de pobresa. No és un país en el que 35 persones cada dia han perdut la feina a Girona i 35 empreses cada mes han tancat. Aquest no és el país que nosaltres volem. Per això diem que Catalunya no és només Convergència i Unió. Catalunya és de tots els catalans i de totes les catalanes.